Indignació a l'Ajuntament de Campelles. El seu alcalde, Joan Dordes, ha explotat després de fer-se pública la ruta escolar entre el municipi i Ribes de Freser, desapareix a partir del curs que ve. Dordes ha convidat a tots aquells que hagin pres la decisió a pujar a Campelles per explicar-la directament a les famílies afectades. Considera que l'Ajuntament no ha d'assumir aquesta responsabilitat i els ha demanat un exercici de valentia. L'alcalde campellenc ha afegit que amb l'eliminació d'aquesta ruta es vulnera el dret a l'escolarització i s'ha preguntat si en un poble més gran passaria el mateix. Per tant, conclou que amb decisions com aquestes es posa en perill la supervivència dels municipis més petits, tot i que remarca que els seus habitants han de pagar els impostos com tothom. La decisió d'eliminar la ruta no ha arribat a través de cap documentació oficial, sinó per via telefònica. En el cas de Campelles, no es compleix el mínim de 3 alumnes que cursin la mateixa línia d'estudis, és a dir, primària o secundària. Així ho marca la Generalitat, segons ha informat el Consell Comarcal. Però clar, que tinguin ells la valentia de dir-ho públicament, que no ho fan, això sí que els convido a fer-ho, i que vagin a veure les famílies a Campelles i els hi diguin. No que ens enviïn un missatge telefònic a l'Ajuntament, escolta, que això s'ha acabat, espavileu-se, que s'espavilin. Però què és això? Tant va pel Consell Comarcal del Ripollès, lamentable, aquest tipus de política, lamentable, i si no que vingui el senyor president del Consell Comarcal del Ripollès i expliqui, repeteixo, a les famílies i als crios, mira, heu tingut la mala sort de néixer a Campelles, si hagués un escut aquí endavant, per què no ho fem ja d'una punyetera vegada, home? És que ho trobo absolutament indignant i crec que és perfectament defensable la nostra postura de dir, bueno, si voleu eliminar, acabar d'eliminar el poble, digueu d'una punyetera vegada, miri, el que visqui a Campelles no té cap... Ara, hi ha una cosa, ens fan pagar els impostos com tothom. La polèmica entorn al transport escolar no és nova en el cas de Campelles. En el curs passat, l'Ajuntament també es va queixar sobre la situació d'una veïna que estudiava ESO. En principi es va fer servir el transport de primària, tot i que no li coincidia amb els horaris. L'altra ruta escolar que desapareix a partir del curs que ve és la de Salarça, al terme municipal de Camprodon. En aquest cas, no hi ha demanda.